La vida és una caixa de sentiments. Per omplir aquesta caixa tots necessitem moltes coses. Què necessitem? Jo necessitaria molt d'amor. Jo una bona poesia. Les poesies del nostre amic Garci. T'omplen les caixes d'amor. I de Morfes. I de Maria. Doncs bé, avui toca una poesia més, en aquest dimarts que ja tanquem el mes de novembre. Avui tractem el tema de l'amor, a l'amic i el que és amat. Són el del tripartit. Truca'm, amor. Com el vidre tremola un instant quan el vent l'acosta per tancar-la. Així t'espero jo. Truca'm a la porta. No t'espantis dels lladrons de la por. Jo t'espero com només ho saps tu. Mai no és massa llarga l'espera, ni és silenci, si tu has de venir a trobar-me. Vindràs avui a veure'm? Un altre cop, almenys. Una només, si vols. Una carícia, una paraula. Sentir-te respirant al meu costat, com un foc. Somriure amb tu i escoltar el silenci, dintre la música del temps. L'harmonia dels núvols al fons d'una finestra, els teus llavis i les mans, i cançons, i el perfum lleuger que em recorda la brisa d'estiu. Només apenas sigui un preluci de l'inici del tacte de les nostres pells. Bé saps tu com t'estimo, amor, amic, amant, criatura del meu somni. Truca'm, amor. La porta, truca'm. Truca'm. Des del món t'espero entre els meus braços. Vine, a l'hora, al dia, a l'instant, o a la vida que em demanis. Potser no ho saps, amor, amb quina urgència et faig aquesta crida. T'espero, truca'm, vine i abraça'm. De la M. Poesies per tots. Poesia, poesia. Qui és poesia? Poesia som vosaltres, poesia sou nosaltres.